Hola, sóc el Xavier i us vinc a presentar la Cerca del Tresor, una activitat virtual que es farà de manera paral·lela a la jornada d'administratius d'aquest any 2014. L'objectiu d'aquest joc és cercar entre tots aquells valors i aquelles joies que configurin el cofre del nostre caràcter professional. I com ho farem? Ho farem amb la creació d'un foro on hi haurà quatre línies de debat. Una primera línia on el que haurem de fer és descriure i aportar petits tresors. Una segona on descriurem i anirem presentant tresors amagats. Una tercera línia de grans tresors. I una quarta línia que serà la descripció de la nostra illa del tresor en el context professional. Us animo a tots a participar en aquesta activitat paral·lela a la jornada on podreu aportar les vostres joies i configurar entre tots el tresor que estem cercant. Podeu trobar més informació a la pàgina web de la jornada. Composure on the inside, also on the outside. Footstep tap.